Des de fa 7 mesos, l'advocada Marta Alsina vetlla pels drets dels gironins a través de l'Oficina de la Defensora de la Ciutadania. Durant aquest temps ha tramitat 152 expedients i de totes aquestes actuacions n'han sortit 26 recomanacions que Alsina ha fet al govern gironí. A més, com a novetat, totes aquestes recomanacions es poden consultar a la web municipal. Jo he fet un total de 26 recomanacions des que vaig entrar a l'octubre, finals d'octubre, i també porto un bon ritme de resoldre aquestes recomanacions a l'Ajuntament, perquè tot i que hi havia molt de retard amb les anteriors, sí que de l'any 2022, 8 ens n'han resolt en sentit positiu, 2 no, i la resta encara estan pendents, però és un bon ritme i això doncs m'anima bastant perquè vol dir que alguna cosa fem bé. Entre les recomanacions que s'han fet hi ha la petició per treure l'obligatorietat de les cites prèvies per adreçar-se a l'administració, ja que això afecta els col·lectius que tenen una bretxa digital. La defensora de la ciutadania també explica que s'han fet moltes actuacions derivades per la crisi habitacional que s'han treballat conjuntament amb els serveis socials. Tot i així, reconeix que la problemàtica estrella és pel retard que té l'Ajuntament de Girona a l'hora de resoldre peticions o expedients. Moltes coses apilonades que no s'han resolt, ni en un sentit ni en l'altre. S'abusa molt del silenci administratiu i això deixa en indefensió la ciutadania. Jo de la primera, crec que va ser la primera recomanació, ja havia fet un abans en Ramon Llorente, de dir poseu mitjans, poseu, solucionem aquest tema perquè el ciutadà vol, la ciutadania vol resposta. Malgrat tot, Alsina es mostra contenta de la feina i confia que també serveixi per donar a conèixer la tasca de la defensora de la ciutadania. Qualsevol ciutadà que hagi vist vulnerat algun dret per part del govern pot presentar una queixa, ja sigui a través del formulari web o adreçant-se presencialment a l'oficina.